secundàries del cervell ens permeten parlar, però també ens permeten reflexionar sobre el llenguatge. La capacitat de reflexionar és extensible també a les nocions de llengua i dialecte, de manera que la categorització d'una varietat lingüística està determinada per la pròpia consciència dels parlants. D'esta forma, arribem a la conclusió en Ángel López García de que la llengua i el dialecte no són sinó conceptes mentals. Segons la teoria de prototips, el valencià no existís. No existís com a realitat objectiva, però sí com a una imatge mental a la que adscrivim les variants dialectals. Segons aquesta teoria, no tots els dialectes són sentits com a igualment representatius del valencià. Per exemple, el valencià de Vinaròs no és percebut com una mostra tan prototípica o representativa com el de la Ribera, però no deixa de ser per això valencià. Beltrán i Segura, en el seu estudi sobre els parlars valencians, afirmen que el valencià és una denominació sense fonament lingüístic, perquè diuen que ni una sola característica és exclusivament valenciana que sigui alhora compartida per tots els dialectes valencians. Però, segons aquesta concepció prototípica dels pareguts de família, si això fora cert, que no està clar, tampoc tindria cap transcendència, perquè no tots els membres de la llengua valenciana han de compartir totes les propietats. És prou, per a dir-se valencià, en què totes aquestes varietats compartisquen un caràcter valencià general, un aire general de família. Durant els segles XIV i XVII, el valencià ha anat definint la seva estructura lingüística de manera autònoma i no condicionar externament, com ha demostrat Penyarroja. En aquest procés, el valencià se va desplaçant des del grup galoromànic fins a una posició de llengua pont intermitja entre les llengües galoromàniques i les iberoromàniques. Aquest acostament al castellà i al portuguès és essencialment un procés intern de la llengua valenciana, no condicionat essencialment per influència aliena. Però durant els segles XVIII, principalment XIX, la influència castellana és molt forta, sobretot en quant a l'ortografia. Nebot ho manifesta, dient que alguns escriptors, davant d'aquesta situació, es llancen en braços de l'Acadèmia Espanyola, acceptant per al valencià les regles dictades per l'Acadèmia Espanyola, mentre que altres diu otros haciendo algo mucho peor, adoptando en sus escritos no ya la ortografía, sino hasta la analogía y la sintaxis catalana, jurando, no obstante, y perjurando que escriben en valenciano puro y castizo. Lo que representa esta situació cognitivament és això. El que no pot permetre's un prototip és quedar-se sense espai. I en el segle XIX, els models veïns, el castellà i el català, s'havien anat menjant l'espai del model de la llengua valenciana, de manera que els texts valencians tendien a convertir-se en mostres perifèriques, no prototípiques, directament o bé castellanes o bé catalanes. D'ahí està l'arrel del problema. Una possible solució hauria sigut adoptar la variant Apitxà de la capital de València com a model. L'Apitxat implicava, primer, una separació de l'ortografia catalana, molt convenient en aquesta situació, i segon, representava una modalitat urbana i, per tant, teòricament prestigiosa. El problema és que aquesta opció era inviable perquè psicològicament l'Apitxat estava estigmatitzat com a varietat poc pura i influïda, però no pel castellà com es pensa, sinó realment per l'aragonès. En aquest sentit, les paraules de Josep Nebot, novament la seva gramàtica, són molt significatives. Por otra parte, la capital, la hermosa ciudad del Turia, cuyo lenguaje hablado parece que debíamos aceptar por norma, habla tan mal el valenciano que ni siquiera sabe pronunciar la V, la Ch y la S suaves. Bebe aguas aragonesas desde hace tantos años que le han desgastado la lengua. Així n'apleguem al conflicte actual entre diverses normatives i mirarem d'entendre-les a partir dels conceptes cognitius de base i perfil definits per Langacker. La codificació de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, podem dir que cognitivament el concepte de valencià, el que entenen per valencià, estaria construït sobre la base de les diverses varietats del català. Sobre aquesta base es dibuixa com a perfil un conjunt reduït de característiques que són les del barceloní o el català central, dins del qual s'han insertat algunes particularitats valencianes de manera pràcticament anecdòtica, per a fer-la més digerible. Si prenem l'imatge d'una roda, per a l'IUB, la llanda i els radis de la roda són les diferents variants lingüístiques perifèriques, valencià, mallorquí, rossellonès, català occidental, que formen la base, sobre la qual es perfila el guiso central de la roda com a figura, compost per les formes del català central, en el qual s'han inserit alguns traços aïllats propis del valencià.
La falta de correspondència en aquest model entre el nom de valencià i el contingut de la normativa de l'institut és evident. Si tenim una bicicleta verda originària, el valencià, i l'arbitrem de roig, el català, deixant únicament unes miquiues de color verd inicial, les particularitats valencianes, difícilment podrem anunciar-la en una web de productes de segona mà com a bicicleta verda, perquè és ja una bicicleta roja. En la normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, que seria el segon model, el que tenim és una correspondència plena entre el nom i el contingut de la codificació. Tots els buixos, els ratlles de la roda, exactament tot és valencià. En principi pareixeria que aquestes dues normatives en conflicte, una assimilacionista i una altra independent, la de l'acadèmia, serien les úniques que tindrien cabuda en la societat valenciana. Però la realitat, com diu Langacker, no és discreta, sinó que és contínua. I quan no existeixen uns models consolidats per a categoritzar aquesta realitat, és natural que els prototips se multipliquen. El noruec, per exemple, té fins a 4 normes en conflicte. Això explica, per exemple, que les normes del Puig presenten dos variants. Mentre uns escriptors segueixen la reforma accentual introduïda en 2003, uns altres usen l'ortografia anterior. La forta impronta simbòlica lligada a l'absència d'accents que permet distingir la norma valenciana de la catalana actua de manera paral·lela en aquest sentit a l'utilització d'alfabets distints entre varietats lingüístiques pròximes com el serpi i el croat per a diferenciar-les. Aquesta absència de models consolidats donada aquesta absència de models consolidats, era previsible que apareguera una altra normativa intermitja. I, efectivament, apareix la normativa de l'ABL. Aquesta normativa intenta conjuminar les peculiaritats valencianes en la preservació d'una pressuposta unitat lingüística entre català i valencià. Com és la normativa oficial, seria esperable que s'imponguera a les altres dos, però cognitivament el seu èxit pareix complicat, i acaben això. Perceptivament, la noció de valencià de l'ABL pren com a base de referència el català general per a focalitzar l'atenció en la varietat valenciana, que seria el perfil. En teoria, el concepte implicat seria prou congruent en el nom de valencià que sol utilitzar, ja que front al model de l'institut és més respectuosa en el particularisme valencià. Esta normativa supon una postura eclèctica que podia constituir una solució de compromís al conflicte, però en la pràctica no té ressò ni tan sols en els usos particulars de la majoria dels membres de l'ABL, com recorda Òscar Rueda. L'explicació del fracàs radicaria en que, volent ocupar una posició intermitja entre el model de l'acadèmia i el de l'institut, no satisfà ninguna de les sensibilitats. La consciència dels valenciaparlants, lingüística i no dialectal, és massa forta per acceptar la subordinació al català. En l'altre extrem, els intel·lectuals del món acadèmic entenen que la seva funció primordial, la d'estos intel·lectuals, és salvaguardar la unitat lingüística per damunt de qualsevol altra consideració. Seguint la metàfora de la roda, el model de l'ABL representaria l'invers perceptiu del de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. La base estaria ara conformada per les diverses variants catalanes que se correspondrien en els radis i la llanda de la roda, sobre la qual es perfilaria el buixo constituït per les formes genuïnes valencianes. Però el problema és que aquesta normativa resulta potestativa, com ha posat de manifest també Òscar Rueda, ja que és tan laxa en les seues alternatives que l'usuari pot emprar sense eximir de la norma inclús la codificació de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, és a dir, el seu correlat perceptiu, resultant d'invertir les funcions de figura i fondo i focalitzar com a perfil de formes catalanes i deixar en el fons les valencianes. Queda així una patent l'inconsistència d'una normativa que dona validea tant a una percepció com a la percepció inversa. Tenint en compte que l'ABL està actualment blindat legalment i que és pràcticament impossible alcançar en aquest moment una majoria política que vulgui un canvi radical en aquesta matèria, quines alternatives realistes tenim per a que la normativa valenciana tinga un reconeixement oficial i no es castigue la seva difusió social, aconseguint alguna possible subvenció de pas? Teniu la paraula, ponents. En el silenci diria que prendre consciència del nostre dret a no ser discriminats lingüísticament i fer valdre aquest dret. Què s'ha de fer per a que internament el valencianisme deixi de tindre desencontres per qüestions normatives i puga dedicar-se exclusivament
a difondre el seu model en la societat. Jo, així dir breument, que crec que la clau està en que els valencianistes i els usuaris del valencià prenguin consciència d'una volta per totes de que realment una normativa no triomfa per ser bona o roïn, sinó pel compromís dels seus parlants a l'hora de gastar-la. En comptes de seguir cada una la seva norma o dir és que això no m'agrada, això jo ho canviaria, realment el que n'hi ha que fer és assumir-la i gastar-la. I realment això és el que fa bona o efectiva una norma. El francès, per exemple, ortogràficament és pràcticament un desastre, però triomfa perquè tot el món el segueix i té darrere un estat que li fa costat. Gastar la normativa la farem bona. En la situació actual seria bo per a la llengua valenciana la solució de dos normatives, entenent lògicament la normativa de les normes del PUS per una banda i la de l'ABL per una altra, seguint l'exemple del model noruec? Bé, jo penso que en la situació actual la coexistència o convivència de dues normatives indiscutiblement sí que seria molt positiva. Penso, a més, que si els valenciaparlants pogueren conèixer les dues normatives i pogueren triar en igualtat de condicions, la de la Real Acadèmia s'acabaria imponent en una majoria per ser més apropiada per a la llengua valenciana i per connectar efectivament amb els seus usuaris. Si estem en pla d'igualtat, crec que la nostra seria l'opció més triada, sempre que no hi haguera un prejudici darrere en l'educació en contra nostra. Per tant, crec que seria una solució molt bona que convisqueren les dues normatives. El problema és com aconseguir-ho, però conforme estem, indiscutiblement seria una bona opció. Que un poc el que volia presentar en la comunicació era precisament això, quan parlava de l'apreciació cognitiva. Vull dir, quan hem parlat de la normativa de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, jo he parlat de canviar una bicicleta verda de roja i dir-li verda, és exactament això, vull dir. Diu en valencià però és català.